Altra vegada Murique, Talalla Ríos, la pilota que anava per Òscar. Olias reclama al públic el temps final d'aquesta segona part. El partit però continua. Sergi per Popescu i final. Esclaten els jugadors del Barça. Bobby Robson acaba de guanyar la seva 5a final i el Barça el 23è títol de Copa del Rei. Salta de la penya ara ja sense l'impediment del quart àrbitre i els jugadors blaugranes s'abracen al mig del camp. La festa és increïble. Ara s'abracen Popescu i de la Penya, crida al fons nord de l'estadi, crits a Betis. Una altra lliçó impressionant de l'afició del Betis. Espera, podem parlar amb Albert, ho ha fet el lateral dret del Futbol Club Barcelona, que ara mateix abraça a Giga Popescu. És una unió d'abraçades tota l'expedició del Futbol Club Barcelona. Han baixat fins a la gespa Laurent Blanc, Albert Salades, Julen Lopetegui, Roger Garcia, els homes que els hi ha tocat avui la desgràcia de viure aquesta final des de la graderia. De manera que tots els empleats, veiem a Jordi Castell, veiem el podòleg del Futbol Club Barcelona, el doctor Baños també està aquí. És a dir, tothom ha baixat, Paco Seirulo, tothom ha baixat ara mateix per estar junts, perquè hagin jugat o no, avui el Futbol Club Barcelona, tots els seus membres s'han proclamat campions de la Copa del Rei. Ruiz de la Pera i la festa dels jugadors del Futbol Club Barcelona, que han tancat una temporada esplèndida. Han guanyat la Supercopa, han guanyat la Recopa d'Europa, han guanyat la Copa del Rei i han guanyat també el dret a jugar a la Lliga de Campions, quedant segons a la Lliga. L'altra cara, la d'aquest home que hem vist aquí, Alfonso, un enorme jugador de futbol, un grandíssim jugador de futbol, que ha fet una temporada impressionant, que segurament també mereixia un premi espectacular i que ara, després d'un esforç increïble, s'ensorra i rep el recolzament del tècnic i dels seus companys. Aquesta zona també amb Òscar, una de les bandes dels grups que s'han format en el damunt del camp. La cara d'Alfonso és l'altra imatge de la final. I aquí tenen els jugadors del Futbol Club Barcelona, veí absolutament feliç. I crits a que voti el Bernabéu per part dels seguidors del Futbol Club Barcelona. Esperant els jugadors del Futbol Club Barcelona poder pujar a rebre el trofeu, el guardó de campions de la Copa del Rei. Puja ara el Betis. Entre els aplaudiments dels aficionats de l'una i l'altra banda de l'estadi, dels jugadors del Barça, dels aficionats del Betis i dels aficionats del Barça. Els jugadors del Betis que pugen fins a la llotja del Bernabéu per rebre el guardó que els acredita com a sots campions de la Copa del Rei en una temporada inoblidable pel Betis, on ha aconseguit el dret a jugar a la Recopa després d'una lliga increïble de l'equip verd i blanc. I on, a més, i si em permeten, els aficionats s'han endut l'alegria del descens al Sevilla. Ja sé que això no és molt esportiu, però a Sevilla això és una realitat com un temple. Doncs el que sí. I ara, els campions. La Copa a les mans de qui li dona nom, de Sa Majestat del Rei. I el capità del Futbol Club Barcelona, Giga Popescu, que rep de les mans de Sa Majestat el títol de campió de la Copa del Rei. Esclata el Bernabéu per aquest 23è títol de Copa del Rei que aconsegueix el Futbol Club Barcelona. Títol que l'iguala amb l'Atlètic Club de Bilbao. Esclata Stoichkov. I un a un tots els jugadors que passin per la llotja del Bernabéu. Couto, Bahia. Que vagin en compte que encara prendrem en algú. Aquesta copa és molt gran. Abelardo.
Futbol Club Barcelona, l'Albert Ferrer. I aquesta sí que és força especial. Ai, que li caurà el cap. Josep Guardiola, cridant com un boig amb la copa a les mans, petonejant-la, i el rei esperant per dir-li alguna cosa. Ajupa el cap Guardiola. Luis Enrique, Iván de la Peña, al darrere d'ell el president de la Federació Espanyola de Futbol, Pizzi. Doncs tocat, que és el que s'endú la copa, Ángel Cuellar, bètic de tota la vida, jugador del Futbol Club Barcelona, curiosament el que s'endú la copa cap a la gespa. I també deuen estar contents, entre cometes, Robson i Mourinho. Home, tu mateix. Tu mateix. La temporada ha estat esplèndida. I atenció, l'himne del Barça al Bernabéu. Més sorpreses. Passejant la copa per l'estadi, és l'estadi Santiago Bernabéu, ple de senyeres, amb l'himne del Barça. Això només pot passar al món del futbol. I ara els jugadors del Barça, un gest molt bonic, van cap on són els aficionats del Betis a aplaudir-los. Veiem Guardiola, Sergi, aplaudint l'afició del Betis, que ha tingut un comportament meravellós. És el fi de festa espectacular que mereixen les dues aficions. La del Betis, que s'ha comportat meravellosament bé i que rep els aplaudiments de l'equip guanyador. La volta d'honor, la volta olímpica. Abelardo, Guardiola i en Luego no vol parlar ara, vol disfrutar d'aquesta volta. I la copa en mans de Risto Stoichkov, que està absolutament embogit. No vol saber res de ràdios, no vol saber res de res. Ja ha passat la copa de la Penya i ja n'ha saturat. Un munt de flaixos es disparen al Bernabéu sobre la volta dels jugadors del Futbol Club Barcelona, que a més és seguida amb un focus. Podem parlar ara mateix amb Stoichkov? Davant. Risto, la copa que li faltava a vostè ho tenia tot excepte la Copa del Rey. Hombre, más grande. Ganando Copa del Rey aquí en Madrid con Solut. Ha estat un partit que s'ha patit molt, massa. Hombre, de verdad que dos equipos muy fuertes. Final de temporada, jugando más de 50 partidos. Yo creo que para tener tanta fuerza hay que bajar chapó. Ha parlat amb Núñez, ha parlat amb el Rei, ha parlat amb l'Opera. Què els hi ha dit a tots? Hombre, de todos, de todo, de todo. Gràcies a Risto Stoichkov, que s'ha parat amablement i s'ha anat ara ràpidament cap al sector on hi ha la resta dels aficionats del Futbol Club Barcelona. El Barça està celebrant moltíssim aquesta copa. Parlem amb un altre dels protagonistes, amb Abelardo. Abelardo, impressionant. Bueno, pienso que se ha redondeado una temporada muy brillante. Más no se puede pedir, ¿no? Copa, recopa, y después queda el segundo en la liga, ¿no? Muy bien. Demà torna a haver plaça Sant Jaume, per tant hem de tornar a pensar com animar tots els aficionats. No, ya se pensará, lo importante es que ellos disfruten, nosotros disfrutemos y otro título se quede en el Barça. Gràcies, Abelardo. Tercer título de la temporada, no està mal, Espero muchos más. Gràcies a Luis Figo, sens dubte un dels grans destacats d'aquesta finalíssima de la Copa del Rei del Santiago Bernabéu. Una imatge de l'estadi Santiago Bernabéu amb l'himne del Barça de fons. No és un muntatge,
és el que està sonant ara mateix a Madrid, amb mig camp ple de banderes blaugranes, ple de senyeres, una imatge increïble que difícilment s'oblidarà.